Prop d'un centenar de persones de l'associació Corfi, que dona suport a la gent que ha patit un infart, han assistit al ple ordinari de gener de l'Ajuntament de Figueres. Amb aquesta acció recolzaven una moció presentada pel Partit Popular, on demanaven que el consistori es posicionés contra la destitució del cap de cardiologia de l'Hospital de Figueres, el doctor Marco Antonio Paz. Davant de la possible marxa del doctor Paz, l'associació Corfi s'ha mobilitzat a través d'una campanya de recollida de firmes que ja s'hi aproximen a les 5.000. És evident que l'associació Corfi i també tot el col·lectiu de malalts del cor volen demostrar el rebuig a la possible pèrdua d'aquesta persona que, a més de ser un excel·lent professional, gaudeix d'un gran potencial humà i solidari. Tot això ens porta a manifestar el nostre suport a la campanya engegada per l'associació Corfi per evitar la marxa de l'Hospital Comarcal de Figueres de l'eminent cardiòleg. Segon, demanar que, en els propers dies, el president del patronat i alcalde de Figueres demani a la gerència de l'Hospital Comarcal de Figueres les explicacions oportunes i per escrit dels fets aquí exposats per tal d'aclarir-los. Però vull fer notar que considero que aquesta no és una qüestió que sigui competència de l'Ajuntament de Figueres, del plenari de l'Ajuntament de Figueres, ni de l'alcalde, sinó que és una competència que correspon d'atendre a la Fundació Salut Empordà i que, per tant, ens equivocaríem si com a Ajuntament fixéssim una opinió sobre una qüestió professional. Deixi'm només fer notar, per a la tranquil·litat d'algun i d'alguna de vostès, que em consta que el doctor Paz té interès en seguir molt de temps a la Fundació Salut Empordà com a metge cardiòleg, em consta que això és així, i em consta també que per part de la direcció gerència el doctor Paz es considera una persona valuosa i que per tant no hi ha cap interès en, a curt ni mig termini, acomiadar-lo. L'alcalde Santi Vila, que és a més president de la Fundació Salut Empordà, ha desestimat votar la urgència i el contingut d'aquesta moció, però ha permès que els portaveus dels diferents grups polítics hi intervinguessin. Tots han destacat la vàlua del doctor Paz i el paper de Corfi. Que no hem de parlar de situacions professionals de cap persona, i crec que aquí no, ni tan sols cal esmentar ni noms ni cognoms, és més que evident, però fer un reconeixement a tota aquesta gent que avui ens acompanyen i tota la gent que a la comarca doncs estan treballant en Corfi, penso que sí que tocava i penso que és una feina que una tasca que l'Ajuntament hauria pogut fer. La presència massiva al Saló de Plens ha alterat l'ordre del dia. L'alcalde ha accedit que la moció fos el primer punt tractat per no haver de fer esperar els assistents que han abandonat la sala poc abans de les 5 de la tarda. El ple s'ha allargat fins 3:15 de la nit.